com es balla, això? Primer posa la cara. Michael Jackson. Aquella. Ho! Crida. Ho! Ho! Cama. Ho! Això és Michael Com el... Jackson? Te'n recordes la thriller així? Oi, així no feia el Michael Jackson, feia com un avió. No, que això no... Tinc més el Travolta, això. No t'ho penses que podem fer un Next Coming així? Clar que tenim que fer-ho així. Què? Que hem de ser serios. Però Michael Jackson. Però d'aquí mitja hora tenim que fer una entrevista. Vale, doncs va. Vinga, què vols fer? Michael Jackson, ja està. Vale. I'm telling you, just watch your mouth. I know you